Bon dia a tots i totes. Estem a la Rambla de Santa Mònica, aquí al davant de la seu de la UGT. Avui és el dia de Sant Jordi i la UGT hem sortit al carrer a posar un stand de literatura de cultura per informar els treballadors i treballadores, però també per fer difusió de la literatura que està creant la nostra gent, els llibres que estan escrivint. Avui fem un cafetó aquí amb tertúlia, al mig de les Rambles, amb tres companys, com som els companys del Gabinet Jurídic, Lluís Ezquerra, que ha escrit diversos llibres ja de diferents formats, o els companys Beckett i Hawk, no diré els seus noms de veritat, però Beckett i Hawk, que han fet diversos llibres, sobretot en novel·la negra. I d'això parlarem avui. Parlarem una miqueta de tertúlia, de què és la novel·la negra, què fem amb la novel·la negra i com podem disfrutar de la novel·la negra. La primera pregunta que els enviaré a tots tres és què els va motivar per entrar dintre del món de la novel·la negra. I comença tu. Començo jo. Dani. Jo, com ja em coneixen i la meva ànima és bastant negra de per si, era el medi que millor s'adaptava. Bueno, la veritat és que jo volia escriure un thriller, que és la primera història aquesta que es diu Perdición, i no era capaç de fer-lo acabar i tal, i vaig conèixer aquí el meu soci, em va ajudar, vam escriure el llibre junts i fins avui pues, ja portem 4, on tenim aquest últim que és l'Operación Cóndor, amb l'editorial Cosecha Negra Ediciones, i no sé, del thriller fins a la novel·la negra, és el meu camí més o menys. Bueno, yo decidí escribir novela negra porque yo, sobre todo, era un gran lector de novela negra y llevaba leyendo novela negra desde muy pequeño. Siempre me ha encantado. ¿Y qué es lo que buscaba en la novela negra? Pues, oye, sobre todo, pasármelo bien. Es decir, tener un tipo de literatura que no solamente era pasar el tiempo, sino que además pasármelo bien y descubrir que hay grandes autores que tienen una calidad brutal, una calidad que puede ser comparable con otros géneros literarios y con otro tipo de escritores. Encontramos desde los grandes clásicos como el Chandler o Hammett, pues a Michael Connelly, que son de los más, digamos, de los más recientes, ¿no? O John Connolly, que también es otro gran escritor. Creo que es una literatura que está además al alcance de todo gran lector y creo que puede aportar muchísimo, muchísimo, porque ya te digo, es un tipo de literatura que además ahora está pegando muy fuerte, que está en los primeros puestos de venta, que está en los primeros puestos de los grandes premios que hay aquí en este país, y creo que es una literatura que se está haciendo muy, muy grande. Al principio era una literatura de, digamos, un segundo género, pero bueno, poco a poco ha ido cogiendo fama, ha ido cogiendo calidad y está creciendo a un nivel exponencial. ¿No es así, Luis? Pues sí, la verdad es que, bueno, buenos días. Ya la verdad es que la novela negra no hace mucho tiempo que escribo novela negra. Fueron estos dos los que un día me invitaron a través de su revista, Solo Novela Negra, una gran revista, y fuimos a Guadalajara, en un cine allí oscuro, sórdido, como aquellos que realmente, yo creo que debía ser del siglo pasado, o debía tener ese espíritu intrínseco, ¿no?, de sordidez, de herrumbre, y la verdad es que había muy poca gente, y estaban al fondo allí con una lucecita, en un diván, y dije, coño, esto es novela negra, hostia, esto es pura novela negra. Pero la novela negra es sentirte, es sentirlo, es... Mira, la novela negra es el claroscuro, yo siempre lo he dicho. A mí me convenció mucho la novela negra, y me convenció estos dos cuando me llevaron allí, porque, hostia, hay que vivirlo, hay que saber. La sociedad es así, la sociedad es impura. La sociedad tiene esas hipocresías, tiene esos egoísmos. Y para mí es el contexto, es el alma humana cuando se da cuenta de que la sociedad, la pureza no existe, y entonces aparece la novela negra. Aparece frente a la sociedad oficial, aparecen esas otras sociedades, las sociedades estratificadas, las sociedades sórdidas, las sociedades donde hay otras personas que rompen las reglas porque tienen que sobrevivir a veces de romper las reglas. Y se produce siempre un conflicto, el conflicto entre la sociedad oficial y las subsociedades pequeñas, minoritarias, que tienen que sobrevivir en otras condiciones.
Yo creo que incluso desde el sindicato esto lo vimos mucho, ¿no? Somos muy conscientes de las diferentes capas de la sociedad, de los diferentes valores de la sociedad y de las clases sociales, y por lo tanto lo vivimos de otra manera. ¿Es necesario que haya un elemento policíaco? ¿Es necesario que haya un elemento delictivo? Yo creo que siempre esa sociedad que está ahí, que está en los barrios marginales, que acaba sobreviviendo en sus condiciones, choca en muchas ocasiones, evidentemente, y se convierte en algo delictivo el crear sus propias reglas de supervivencia. Pero yo reniego de que tenga que ser un elemento policíaco para nada. Podría no ser un elemento policíaco, pero el delito siempre está ahí. El delito está ahí porque realmente estas subsociedades, estas capas estratificadas, tienen sus propias reglas de supervivencia y acaban chocando. Por lo tanto, es un elemento súper interesante. Yo creo que cuando escribes novela negra acabas entendiendo lo que es la sociedad marginal, las sociedades, evidentemente, barrios marginales y las reglas en que se mueven. Eso es lo que me ha movido a mí la novela negra, porque me he sentido muy cómodo en este género, viendo ese claroscuros donde el bien y el mal pues acaban evidentemente confundiendo. Fantástico, me encanta mucho. Molt interessant, sobretot perquè acabes de donar peu a una altra pregunta, que seria la definició de la novela negra. Per vosaltres, exactament què és un llibre de novela negra? Quin és aquest llibre de novela negra que podem dir que és llibre de novela negra? Bueno, el que sí diré que no és novel·la negra és que hi hagi un mort, un policia i un delicte no fa novel·la negra. Uns altres diuen que si no hi ha una crítica social tampoc és novel·la negra i tal. Al final, la novel·la negra són molt coses, són moltes coses, però el que és evident és que té un tipus de llenguatge, de patiment, de descobriment de les sensacions de les persones que estan vivint aquesta història mentre l'estan narrant, i el que podrà ampliar molt més això, perquè és un expert, serà el meu company, que li passo el micro. Bueno, yo entiendo que la novela negra es una reflexión, ¿no? Es decir, va un poquito más. Creo que hay una parte filosófica importante dentro de la novela negra, porque creo que no es solamente el análisis de un caso, como puede ser la novela enigma, o como puede ser el thriller, o como puede ser la novela policíaca. Yo pienso que la novela negra va un poquito más. Se introduce dentro de lo que significa, dentro de lo que es el alma humana. ¿Por qué? Porque hay una serie de cuestiones, una serie de preguntas que se han de responder. Es decir, ¿existe el bien? ¿Existe el mal? ¿Existe la vida? ¿Existe la muerte? ¿Existe la angustia existencial que puede tener el protagonista? O la búsqueda, ¿no? Como en algún caso viene reflejado en la mayoría de los libros de novela negra, ¿no? Siempre hay una búsqueda que va un poquito más allá. No importa solamente resolver el caso, sino significa lo que siente, por ejemplo, el sentimiento que puede tener el asesino, o el sentimiento que puede tener, o el ansia de búsqueda que pueda tener el detective. Porque en la novela negra no importa solamente que se cumpla la ley, ni que haya justicia, es una mezcla de ambas cosas, ¿no? Es decir, la novela negra busca la justicia, busca la ley, pero va siempre un poquito más, porque en el fondo, como dice Luis Ezquerra, siempre hay un ámbito de gris, ¿no? En la novela negra siempre hay un ámbito gris, ¿no? Y es muy fácil de distinguir una buena novela negra de la novela policíaca o de lo que es el thriller. La novela negra, pienso que es un análisis por parte del escritor de las circunstancias que rodean la historia y de las circunstancias que rodean a los personajes, ¿no? Es una reflexión social, una reflexión humana que evidentemente enriquece lo que es la historia, los personajes, enriquece el libro y enriquece lo que es el género. Bueno, yo la novela negra creo que es el alma humana impura y... Ostras, a ver, la novela negra me agrada mucho porque nos define... Hostia, si creamos un contexto, creamos un barrio obrero, un barrio marginal, un barrio... realmente un erial,
donde la gente tiene que cambiar las normas y donde la gente se da cuenta de que la sociedad oficial no le soluciona su problema de convivencia, de vida, de condiciones, y entonces crea su mundo alternativo, y crea su mundo alternativo con normas alternativas, y entonces choca, y ese siempre, de hecho la novela negra empezó tanto en Estados Unidos como en Francia, por aquello de la ley seca, por el tanto de la gran crisis de 1929, donde realmente las sociedades negras, la sociedad Brooklyn, la sociedad hispana, realmente se encontraba que la sociedad anglófila no era la que satisfacía tal, su vida ni le proporcionaba una vida. Y a partir de ahí, contra lo que se dice que debía ser la vida oficial, y se plantean vidas paralelas, con normas éticas paralelas y con normas legales paralelas. Y el conflicto es evidente, y puede ser delictivo, no puede ser delictivo, pero muchas veces yo me planteo si realmente es lo que se dice siempre, ¿no? Incluso en derecho se dice muchas veces, si realmente el condicionante, las circunstancias hacen al delincuente, o el delincuente realmente se deja llevar por las circunstancias porque le interesa a él o porque le viene bien, ¿no? En cualquier caso, todas las personas tenemos ese claroscuro. Muchas veces somos egoístas, muchas veces somos generosos, muchos vamos de super guay, de progres, pero cuando vienen las circunstancias adversas acabamos sacando lo peor de nosotros mismos, ¿no? Eso está ahí. Y luego lo que acompaña a la novela negra es el contexto, ¿no? Evidentemente la corrupción, por ejemplo, podría ser novela negra. Cualquier clase social estratificada, cualquier clase social que aparezca en la sociedad, cuando llega a ese claroscuro podría ser novela negra. No lo es, porque tiene que generar el conflicto delictivo. Ese conflicto delictivo donde tú, al final, te importa un carajo las normas oficiales. Tienes que conseguir tus objetivos de vida, de supervivencia o de conseguir más poder. Por tanto, dentro de una propia clase social, como puede ser la clase social dominante, se producen casos de novela negra. Y se pueden siempre producir casos de novela negra. Es el alma humana, es el alma impura, y yo creo que todos somos impuros, y por lo tanto solo hay que buscar el contexto en el cual tú, en un momento determinado, te exige delinquir y delinques, y punto. Y esa historia se acabó. Ya no hay bien ni mal. El bien y el mal se han convertido en puros instrumentos donde tú quieres utilizarlos para tus intereses. Y yo, por lo tanto, creo que en la novela negra no hay ni bien ni mal. Está todo maleado, está todo mezclado. Está todo el claro oscuro donde tú un día puedes ser un verdugo y al día siguiente puedes ser una víctima. Ya lo estamos viendo en todos los pueblos. Por ejemplo, Israel ahora mismo iba de víctima toda la vida y ahora es un verdugo. En la novela negra es a nivel individual, no hay tanta diferencia entre ser verdugo hoy y ser víctima mañana. Esa es la grandeza de la novela negra. Perfecto. Doncs ara ja, per acabar, per concluir, almenys la que us recomaneu per entrar-nos en el món de la novela negra, la que ens recomaneu perquè sigui per un lector principiant de novela negra, i la que ens recomaneu per aquest Sant Jordi del 2024 per comprar i regalar als nostres amics, parents, familiars. La que recomanaríeu per aprendre a ser novel·la negra, llegir novel·la negra, i la que recomanaríeu per aquest 2024. Doncs mira, no és una novel·la d'aquest any, és de César Sánchez i es diu Maldito Pego Pulgoso. I el que fa aquest home és que, si us en recordeu d'aquests dibuixos animats que anaven en cotxes diferents, les trogloditas i tal, la princesa, i era una cursa de cotxets, aquest fa el mateix, li fa a cada personatge un cotxe especial, amb una vestimenta especial, i li dona aquest aire de persecució al límit, de clandestins i tal, i la veritat és que jo em vaig riure molt, el tio ho lliga molt bé, te'n recorda molt aquella sèrie, i és un llibre molt recomanable. No molt conegut, per això m'ha agradat fer aquest, Maldito Pego Pulgoso, de César Sánchez, divertit i ben fet. I per aquest any? Per aquest any li passo el testic. No ho diré jo tot. Bueno, yo no voy a recomendar un libro en concreto, yo prefiero recomendar a escritores, ¿no? Me encanta la novela negra clásica, por lo tanto, yo tengo que recomendar cualquier libro de Raymond Chandler, cualquier libro de Hammett, de Barnett, una serie de escritores
que siempre nos aportan algo, ¿no? Es decir, cómo no olvidarse, ¿no? Del sueño eterno, ¿no? Esa gran obra maestra, diría yo, de la novela negra que hay que leer, que es de nuestro amigo Chandler, ¿no? que ha creado escuela. Y para regalar, también voy a decir dos escritores que he mencionado antes, que a mí personalmente me encanta, con la que hemos tenido la oportunidad de hablar. Michael Connelly, con su saga de Harry Bosch, que es una maravilla, es entretenido, nos recuerda a ese cine negro americano de los años 50, me parece un escritor fantástico. También quiero recomendar a John Connolly, que es un escritor inglés que tiene una literatura que es maravillosa, que es un grandísimo escritor. Cualquier libro de ellos son recomendables, porque cualquier libro de ellos nos aportan, nos enseñan y sobre todo nos ayudan a amar a la novela negra. Bueno, yo realmente... Hay autores que son muy conocidos de novela negra, ¿no? Yo, por ejemplo, Chandler, cuando lo leí... Claro, evidentemente estamos hablando de los primeros que iniciaron el tema de novela negra, pero no soy partidario, porque realmente creo que al final creó la saga esta del típico inspector, de los típicos... hay un tema de fondo que hacen muchos autores de novela negra, y es crear el prototipo de persona individual. Casi siempre, generalmente, la novela de policíaca lo que hacía es... creaba detectives o creaba policías que lo que hacían era restablecer el orden. Por lo tanto, era importantísimo saber y que la sociedad tuviera muy claro que se restablecía el orden, y el elemento policíaco contribuía a ello. La novela negra empieza diciendo que ya todos los estratos de la sociedad, tanto incluso toda la policía, está corrupta, y por lo tanto tampoco puedes esperar gran cosa de ellos. Entonces aparece el detective, el último, que es el individuo, la persona que restablece el orden bajo esa especie de conciencia particular. Ahí estaba Chandler, por ejemplo, que creó esta historia, y ha habido otro. Yo no soy partidario, porque creo que en el claroscuro nadie tiene por qué restablecer ningún orden. Simplemente el orden está roto y hay un sistema de convivencia mixto y mezcolanza. Yo, por ejemplo, ya que no se dicen mujeres, diré Anne Perry. Anne Perry a mí me es una mujer que se mezcló entre lo que era la novela policíaca y la novela negra, y lo hace incluso bajo una cierta defensa, donde aparecen las mujeres ya como detectives apoyando al detective principal. Y cuando la leí me interesó bastante, además lo escribe muy bien Anne Perry, y me gustó mucho. Pero no voy a decir grandes clásicos, porque yo soy y siempre defiendo mucho los noveles, los autores noveles. Por ejemplo, Operación Cóndor, de estos dos, ha sido lo que más me ha gustado a mí. Es un gran libro. Ellos no lo han ratificado, yo de forma endogámica y egoísta se lo diré, yo se lo dije a ellos que era la que más me gustó, Operación Cóndor, que además está con el tema y aprovecha el tema chileno, el tema de dictadura chilena. Incluso diré el mío, y lo diré sin tipo de recato, Las cárceles de Lucía, el tema como novela, para mí es una gran novela, donde la lucha de poder se mezcla con una hija que no entiendo lo que es la lucha por el poder, si a ella la dejan vacía de contenidos, es decir, su vida, la madre que ella esperaba, no está ahí, ni se la espera, y no está ahí ni se la espera, porque siempre se ha visto ese factor, el factor en el hombre, ¿no? El hombre que está fuera, que se dedica a triunfar y que le importa o que dedica a su familia prácticamente nada, ¿no? Este papel podría desempeñarlo la mujer, lo está desempeñando la mujer hoy en día. Aquí la madre es una política experimentada, y ella lo que le interesa es la lucha por el poder, porque además se siente viva, y lo demás es totalmente particular y genera vacíos. Cuando uno genera vacíos, lo que hace es romper a los demás que son muy cercanos a ti y necesitaban ese calor humano, ¿no? No tienen el calor humano y se genera grandes vacíos existenciales. Y hay una ruptura y hay un choque absolutamente generacional entre la hija y la madre, que al final acabará como acabará. En cualquier caso, son libros que están a la altura de cualquier novela negra, y solo hay que pedir un poco de confianza, oye, tener un poco de confianza en los noveles, hacer
romper, joder, no sé, algo a favor de la gente Nobel. Si tiene que gastar algo, gastarlo y también dar la oportunidad a gente Nobel que está escribiendo y está escribiendo muy buenas novelas. Estas dos son muy buenas novelas negras y yo también las recomiendo. Gracias. Pues con esto concluimos y nos iremos despidiéndonos haciendo un enfoque de las tres novelas que nos han dicho. Maldito Pego Pulgoso, Operación Cóndor y Las cárceles de Lucía. Que tengáis un muy gran San Jordi, muy bonito día de la rosa y el Gibra. Hola, muy buenas tardes. Seguimos aquí la UGT, hemos salido a las Ramblas a pasear y sobre todo a disfrutar de la literatura y de la cultura. Hem organitzat un stand, aquí el teniu darrere nostra, i ara a la tarda hem convidat a la Laura Andrés i al José Antonio Pozo, dos grans companys de la nostra organització, que els encanta escriure, els encanta llegir, però sobretot els encanta escriure sobre història. No novel·la històrica, sinó narrativa històrica. Ells fan llibres on la gent aprèn coses, i això és una manera de buscar, de trobar la realitat, perquè el principal inconvenient que té la història és que, segons que la digui, la pot versar d'una manera o una altra, i ells no, ells fan història real. I aquesta és la primera pregunta. Com feu, com heu fet per introduir-vos dintre de la narrativa, l'escriptura històrica? Hola, bona tarda. Bueno, en realitat nosaltres, o crec que tant la Laura com jo, no fem literatura en el sentit que entén la gent. Nosaltres fem investigació històrica i ens hem dedicat a això, no? Des de fa temps, personalment perquè sempre m'ha seduït la història, tot i que quan vaig acabar batxillerat no era de les meves primeres opcions, però sempre m'havia seduït i sempre m'havia agradat allò que normalment diem als historiadors o la gent que li agrada la història, que sobretot la gent que li agrada la història, que és important conèixer el passat, no?, per entendre el present, i alguns afegeixen també, doncs, per lluitar pel futur, no? Això és el que vaig fer quan vaig acabar batxillerat i des de llavors he intentat compaginar la recerca històrica amb altres activitats, com la militància sindical. Hola, bona tarda. Doncs en el meu cas, jo, al contrari del Josep Antoni, bueno, al contrari tampoc, jo no sóc historiadora, jo sóc periodista. Aleshores, a mi em ve una mica més tard la vocació, bueno, la vocació no, jo crec que sempre he volgut fer història, però em queda, és una assignatura pendent que tinc. El que sí que em ve més tard és les ganes de preguntar coses que a casa meva es deien i que jo no podia encaixar gaire bé, com els meus avis m'explicaven sobretot el tema de l'estraperlo durant la postguerra, i quan vaig començar a buscar jo informació per poder analitzar una mica l'època, m'adonava que tot el que hi havia era precisament, no hi havia gaire cosa, però que hi havia o era molt acadèmic. Aleshores, jo crec que en el meu cas el que vaig fer és fer una recuperació de totes aquestes vivències, de totes aquestes experiències personals, contextualitzar-la i donar-li un format potser de més reportatge periodístic, basant-me en el que explicaven els historiadors, però incorporant totes les fonts orals, que per mi és la matèria prima, amb la pandèria primera amb la que treballo. Aleshores, d'aquí una cosa va portar a l'altra, vaig començar a preguntar sobre Estraperlo, després sobre barraquisme, sobre luminosis. Bueno, en el fons, els meus llibres són, per mi són grans reportatges, o bueno, reportatges extensos, per entendre'ns, on dono resposta a les preguntes, i en el meu cas jo crec que al final la trajectòria és la que et marca les teves dèries, no, és explicar la veu dels invisibles, de la gent que malauradament no ha tingut veu o no se li ha donat la veu. Aleshores, sí que en aquest sentit sí que estic molt contenta de poder fer aquesta feina, que és anar recuperant la veu de la gent que no l'ha tinguda durant molts anys perquè no se li ha donat l'oportunitat. Moltes gràcies a tots dos perquè doneu realitat
a lo que tothom ha parlat, parlava Laura dels meus avis, del que deien a la meva casa, tal, però vosaltres doneu realitat, però per donar realitat heu de descobrir la veritat. I a quines portes piqueu, a quines portes pica un historiador, una historiadora, una narradora, per descobrir la realitat? On estan les vostres mines d'informació? Bueno, partint de la base que no, la veritat absoluta no la té ningú, no? I, per tant, la realitat no existeix. El que sí que existeix és el treball rigorós que se li ha d'exigir a un historiador, no? A un historiador no se l'ha d'exigir objectivitat perquè això no existeix, se l'ha d'exigir rigor. I aquest rigor com s'obté? Bueno, s'obté, en el cas dels historiadors, anant a les fonts. És a dir, la història no deixa de ser un intent d'aproximació interpretativa a uns fets. I aquesta aproximació interpretativa a uns fets s'ha de fer, efectivament, des del rigor, tenint en compte la documentació, no a través d'opinions personals, a més sense fonament, no? Aleshores, el treball que ha de fer un historiador sempre, qualsevol recerca, és sobretot la que es pot trobar la documentació que necessita per acompanyar, diguem-ne, el que vulgui explicar, no? La interpretació que vulgui donar. I això, bàsicament, vol dir els arxius, I la documentació que es pot trobar en els arxius. Això és el que normalment... Però la realitat no existeix, vull dir, l'objectivitat tampoc. Ja sé que hi ha molta gent que associa la tasca d'un historiador a ser objectiu. Jo no sóc objectiu, jo estic a favor de l'emancipació dels treballadors. Per tant, parteixo d'un punt de vista que alguna gent podrà dir que és sesgat o que està condicionat. Jo intento demostrar que a partir d'un posicionament en relació a la societat no té per què estar renyit amb el rigor i que una cosa i l'altra poden anar perfectament acompanyades, i és el que jo intento. Completament d'acord amb en Josep Antoni, perquè jo crec que l'objectivitat sí que, tant des del punt de vista dels historiadors com dels periodistes, no, és com una màxima que s'hauria de perseguir sempre, i jo sempre dic el mateix, jo crec que un periodista no és objectiu des del moment en què tria fer un tema i no tria fer-ne un altre, no? On poses el foc d'atenció també és una tria primària que tu fas i que és subjectiva, o sigui, tries parlar d'una cosa i no tries parlar d'una altra, no? Jo en el meu cas vaig triar parlar dels que no s'havia parlat, però hi ha molts altres llibres d'altres aspectes del mateix període que jo tractava que sí que s'ha parlat, o sigui, és plenament subjectiva, és un posicionament, és una manera d'estar al món i de voler entendre. Un cop arribat a que aquest posicionament sí que és plenament subjectiu, evidentment, jo, com he comentat abans, sí que dono molt protagonisme a les fonts orals, però a la vegada les contrasto, perquè és la part que em toca com a periodista, és contrastar-les. A vegades he tingut històries molt bones, però que històricament no se sustentaven. Jo, igual que suposo que tu, treballem amb gent que d'una edat avançada, on hi ha vegades que el que t'estan explicant grinyola una mica amb la història, no? Aleshores has d'aprendre a posar en valor què t'està dient, què pots comprovar que sigui cert i què balla més i no ho pots utilitzar. Aleshores sí que una segona part és, evidentment, jo, hemeroteca, que sóc molt fan de les hemeroteques, o sigui, s'ha de consultar els diaris de l'època, no només per buscar informació, sinó per donar una interpretació, una contextualització de tot el que s'està... de tot el que passava a l'època i de la normalitat amb què amb el llenguatge es deien certes coses. Jo he tingut diaris ja en plena democràcia on es parla directament d'escoles per subnormals, sense cap tipus de pal·liatiu, o sigui... No. És una manera d'entendre els anys 80, per exemple. I sobretot contextualitzar a través d'hemeroteques o a través, evidentment, de les fonts als arxius. Els arxius són una segona casa per qualsevol que s'hi dediqui. Gràcies. Hi ha autors, narradors, escriptors i fins i tot periodistes que són un referent per vosaltres o fins i tot
per a alguns que com vosaltres han començat en el món de la narrativa, no? Per vosaltres, quin sou el vostre referent dins del món de l'escriptura? Qui va ser aquell autor, aquell llibre que us va dir jo puc fer-ho també i a més estic content de fer-ho? Bueno, n'hi ha molts. Jo quan vaig començar a fer història i en el batxillerat, quan bueno, havien de llegir alguns llibres de manuals, d'història i demés, a mi em va començar a cridar molt l'atenció un llibre que no era precisament d'un historiador, però que va fer, jo considero que és un bon llibre d'història, que és la història de la Revolució Russa de León Trotsky, que a més combinava no només la participació directa, diguem-ne, en uns fets històrics, com és el cas de la Revolució Russa, sinó a més bueno, que estava documentat i no tenia les eines d'un historiador, però déu-n'hi-do, no? I em va agradar molt. Després, suposo que com molts estudiants d'història, ens va agradar molt els llibres del Josep Fontana, no? L'època, i després hi ha molts altres autors que són referents per qualsevol estudiant qualsevol que es dediqui a la història, no? Doncs jo, per contrarrestar la part del vessant periodístic, jo era molt fan de Josep Maria Huertas Claveria, d'en Jaume Fabra, de... sobretot Huertas Claveria. Jo crec que si hi ha algú que em va iniciar tots els barris, tenia tota la col·lecció a casa i si no l'anava a buscar, d'aquelles petites històries de la gent quotidiana, que era realment el que, bueno, el que m'ha agradat fer, perquè és aquesta petita història dintre de la història en majúscules, no? I que tota la biografia, per la temàtica que he tractat jo, tota la bibliografia del Paco Candel, que és imprescindible. I ja després, més que ara aquí, bueno, ja en parlarem, no sé si parlarem d'actuals, però sí que actualment hi ha noves formes d'arribar a la història a través del periodisme que m'estan agradant moltíssim. I l'autor, per mi l'autor fetitxe és el Patrick Radin Keefe, que té diverses novel·les, bueno, són assajos periodístics, és un tio que es dedica a aquestes fundacions público-privades que hi ha als Estats Units i que ajuden a que ell faci tres reportatges, diu dos, tres reportatges anuals, que dius, home, clar, això és el que es necessita, perquè per fer una bona història, tramar una bona història, necessites temps. I ell fa les tècniques del periodisme utilitzant les eines de la narrativa, la qual cosa et permet llegir-te la història d'Irlanda, de tots els travels a Irlanda del Nord, del Sinn Féin, de l'IRA, i que tu llegeixis d'una tacada perquè tu utilitzes totes les tècniques narratives al seu abast amb una documentació portentosa que et deixen al final del llibre perquè no hagis de parar-te, encara que és una documentació històrica, pròpiament. I l'altre llibre que té, que és molt bo, que és L'imperi del dolor, que és la família Sackler, dels opiacis de l'Oxycontin a Estats Units, que també és molt agradable de llegir aquesta història tan tràgica de les mans d'un mestre del periodisme, que és el Patrick Radin. Has fet resposta, Laura ha fet resposta a la meitat de la propera pregunta. Perdó. No, però que molt ben fet, perquè a més això t'obliga a buscar més al teu cap. Llavors, primer, a José Antonio, recomaneu un llibre per aquest 2024, Sant Jordi 2024, recomaneu un llibre? Mira, jo recomano un llibre no per aquest any 2024, sinó per sempre, que és un llibre que a més ens dirigim sobretot a l'afiliació de la UGT, i és un llibre que parla de la nostra història. I jo crec que és important que la militància de la UGT, l'estructura de la UGT, conegui d'on venim. El llibre es diu El fil roig,
que és la història de la UGT a Catalunya. Crec que és un llibre que està ben presentat, que és fàcil de llegir i que dona els elements més importants i bàsics que expliquen doncs, la història de l'organització a Catalunya. Crec que és un llibre imprescindible per aquest 2024, el 2025, el 2026, el 2027, i que crec que no li donem probablement la importància que té. Jo completament d'acord, fil roig, imprescindible per tots els militants, totes les militants de la UGT. Es coneixen la nostra història com una bona presentació, és el nostre, la nostra petita bíblia sindical. La Catalunya antifeixista, d'en Josep Antoni, que aquí el teniu, que és el govern Tarradellas enfront la crisi política i el conflicte social, que el podeu trobar amb l'editorial Dau. I ja si surto del món del periodisme, de la història, i ens passem a la ficció, però no crec que sigui tanta ficció, l'últim llibre de Denis Lehane, Golpe de Gracia, que és estupendo per explicar tots els conflictes racials dels anys 70 als Estats Units amb l'estil Lehane, que sí, és una ficció, però bastant propera a la realitat. Em perdoneu perquè estava mirant el telèfon, únic exclusivament perquè estava buscant per intentar recomanar-vos el llibre que Laura va tractar sobre el Somorrostro i sobre... però ja està fora, ja s'han acabat, ja no teniu l'oportunitat, a no ser que tingueu l'oportunitat de trobar-ho d'una segona mà... Que no, a la biblioteca. A la biblioteca, potser. A les biblioteques es trobarem. Però jo sí que haig de presentar-vos el llibre que estava dient Laura, que és el llibre d'Una Catalunya antifeixista, més que res, perquè ara és el moment més important de tornar a parlar de que el fascisme, igual que ens atacava el 36, ens ataca ara. I per això, José Antonio, gràcies per intentar escriure una miqueta de què va passar, perquè ara mateix està passant semblant, fixeu-vos fins si és semblant, de que l'Esperanza Aguirre fa dos dies intentava manipular la història, el que parlava abans de manipulació, van manipular la història dient que la CEDADE tindria que haver guanyat les eleccions i que va entrar a la República per culpa d'una manipulació del Partit Socialista Espanyol en aquell moment i que seria la CEDADE la que tindria que haver guanyat. Manipulació total. Bueno, ens despedim. Gràcies, José Antonio, gràcies, Laura, i sobretot passeu-ho molt bé el dia de Sant Jordi aquí passejant amunt i avall de les Rambles. Hala, au, adéu.